Campanet, tot i ser un poble arreguer on mai ningú fa res, ha quedat trasbalsat recentment. Els successos van passar fa unes setmanes, quan Joan Mateu Arrac, un jove estimat de la localitat, va desaparèixer. Avui, a Caçador de Fantasmes, Misteri Campanet. Bon dia. Avui, Caçador de Fantasmes, s'espassa Campanet, un poble de Serra de Montana, on fa unes 2 setmanes va desaparèixer un jove. Intentarem trobar on és aquest jove. I sobretot intentarem trobar qui ha estat el fantasma que ha intervingut a la vida d'aquest poble tan tranquil. Amb tots vostès, Caçador de Fantasmes. Acompanyeu-me. Bon dia, bon dia. Bones, per on és la possessió? La possessió? Són grau. Està per aquí de vora, 200 metres més o menys, però no sé exactament on. D'aquí. No, me referia a la possessió demoníaca. La demoníaca. Tu ets el meu amic. En Joan Mateu, tio. Fa estona que no el veiem, fa mesos. I m'explica'm, perquè jo conec el canal més de notícies, però no sé exactament què va passar. Explica'm què va passar al vespre dels fets, per favor. Vale, és que la seva família pensen que fa mesos que està desaparegut, però nosaltres sabem que fa 2 setmanetes que no el veiem per la plaça i això, tio, i el cementeri. Estàvem aquí fumant canos, tots tranquils, fumant herba, i va sentir un renou i va dir, la Guàrdia Civil! I se'n va anar corrent cap al bosc, va sentir un altre renou molt fort, una moto que fa un caballito, i ja va estar. No l'hem tornat a veure, tio. En plan que sabem que és un fantasma i que desapareix tant d'enguant, però això no és normal. D'acord. Jo, per la meva experiència com a part espiritista, que són més de 20 anys, m'ha la sensació que estem xerrant d'un esperit diabòlic o bé una possessió demoníaca. Que el que fem en aquest tipus de casos? En aquest tipus de casos som anar en el lloc dels fets, instal·lar un micròfon i intentar captar les psicofonies, per a través de les psicofonies entendre la motivació del fantasma. D'acord? L'idea és intentar recuperar el teu amic, veurem què s'ha fet d'ell i on és, si encara és viu. Vale. Cap on és la casa? Ell se'n va anar per allà. D'acord. Pues aniré a instal·lar un micròfon per captar aquestes psicofonies, si me vols acompanyar. No, jo que d'aquí aquestes coses me fa molt de respecte i a més jo no vaig fer ciència, jo vaig fer artesania, no te podria ajudar amb aquestes coses. D'acord, pues vaig cap allà, d'acord? Molt veiem aquí. Després te comunico. Digue'm que has trobat. CBD, perdó. Tio. Ensenya'm, per favor. Què has trobat, loco? Ensenya'm. L'altre dia, els micròfons van captar unes ones espectrals. Tenim gravacions. No sé si estàs preparat per afrontar-ho. Passi pena, loco, jo soc vinca. Val. I de procedesc.
Això que acabes de sentir ara és una joc RR. L'han agafada i li han posat un tubo a Yasuni i uns embragues poli. Estem davant un dels fantasmes més grans que he vist en la meva vida. És una 49, això. Li ha portat un tubo de competició. Com procedint, tio? Mama, és molt dur. Però hi ha més. Hi ha bastant més. És dur, això és dur, però si estàs preparat per escoltar-ho... Ha compartit unes paraules amb nosaltres. Posa-les. Tú loco, no sé qué voló, tío, pero yo pas de todo, pas del sistema, tío. Yo estic aquí de puta mare, tío, fent lo meu, tío, fumant el meu peta, tío, follant amb femelles, i l'únic que necessit, tío, és un tubo va per la moto, loco. No necessit res més, t'ho juro, tío. Tú loco, no sé qué voló, tío, però... Sona com el meu col·lega. Pell de gallina. Buah. Escolta'm, amb 20 anys de professió mai m'he enfrontat a un fantasma tan gros com aquest. Però tranquil, tenc els meus mètodes. Has vist la pel·lícula de Ghostbusters, Cazadores de Fantasmas? Això de les pibitas, tio. Sí, respira tots. I amb això, mos crearem el fantasma. Tranquil, Miquel, que sabràs on és el teu amic. T'ho promet com és per espiritista. Confia en tu. Avui vespre hi anar. Confia en tu, col·lega. Pas, no, Miquel. Tu, què putes fan amb el mocador aquest, tio? El mocador taronja. Per si això surt per la tele que no me conegui la Guàrdia Civil, saps? Perquè venim aquí a fumar porres, no vull que venguin a col·lega. Escolta'm, on puto ets el xofer? Som una casa abandonada, tio. Grande, jo he tu un lladre i tot, tio, me fas que vull donar res, tio. No sé puta. Bé, és igual, el meu por de com a per espiritista està molt més elevat que un simple utensili d'aquests. Així que el que farem és tu, ven aquest sac. Ja, va, quan comenci a un llençol que flota, te tires damunt i el fiques dins el sac, vale? D'acord, t'ha quedat clar? Vale. I ara seguim i fes, pas a pas, tot el que jo te digui. D'acord? Vale, tio. Això ho ha fet el poltergeist, és una manifestació paranormal. Molt probablement és un fantasma d'un Nobel que resideix aquí dins també, així que crec que m'ho enfrontam a més d'un fantasma. Bastant. Un bitxo! Vaig veure un ratpenat! Un ratpenat! Un ratpenat! És un ocell! És un ratpenat! Un ratpenat no pinta! Bueno, ara que mos hem recuperat del susto inicial, anem a tornar a fer una altra incursió. Estàs bé? Estàs bé? Estàs tornant tranquil? Vale. El que farem ara és, jo, gràcies al meu coneixement com a espiritista, a través dels objectes no puc connectar amb l'espíritu. Per tant, anem a cercar si trobàvem restes paranormals aquí a dins. D'acord? Així que atents i aneu alerta, que és bastant perillós això, eh? Vale. Hòstia, què cony és això? Cony és això, no, això. És una bossa d'herba i llavors... Loco! Que hi ha paper de liar, també! Què? S'han deixat el paper de liar! Què dius? Mira. Què dius? Calla, escolta! No sabeu fumar herba, els porros se fan d'un gran per amunt. 0, un 4, un cano, me cago en Déu. La perdalada més grossa que m'han dit, Pere. Què pretens? Escolta, loco, jo tens el que vull, saps? Part de tu i de la teva gent.
Què vol de nosaltres? Que jo l'únic que vull és fumar la meva xixa així tot tranquil, tio, i follant, tia, saps? Jo pat de tot. El pare d'entermenada. Per què? Per què? No hem fet res nosaltres! Què vol de nosaltres? Loco, me la suda lo que digueu, saps? Jo, l'altre dia, tio, m'he muntat un trio amb 3 modelos sueques, loco. Hòstia, estudia fantasmada! Tu, cor, a fantasma, tio, a fantasma! Cor! No que chega! Perdona, loco, és el CBD. Com estàs? Te vaig perdre? Ets viu? Escolta'm, és una possessió demoníaca molt intensa. No podem afrontar això. Però estic content d'haver descobert el misteri. Un altre èxit de caçador de fantasmes. Tu, però, en Joan Mateu i el meu amic, tio, no me'l l'has tornat. Nen, tampoc som una ONG aquí, eh? Saps què t'ho que dir? No som una ONG. Oh, Dios, tio, és que jo te vaig cridar pensant que podíeu fer alguna cosa i varen pillar 5 euros a mitges amb en Joan Mateu. I ara... Grava, està ponent, grava. És molt bo. Com és molt bo. És que me sap el caret suïcida i colirio, no que plori. Bé, un altre èxit de caçador de fantasmes, en el pròxim capítol anirem a Vall de Mosa, on un nen orfe va perdre un tràgic accident el seu pare i la seva mare. Aconseguirem que se reuneixin amb ells? Ho dubte, però serem allà per gravar molt bo. Aquí, a Caçador de Fantasmes.